en aquesta batalla per impedir una vegada més que es malmeti el que s'ha decidit al Parlament de Catalunya. Una resolució votada i que estic convençut que el govern l'haurà d'acatar, l'haurà de complir i va de posar tots els impediments perquè aquest cementiri no vingui avui a Escó. Abans de l'àmbit parlamentari, com pot actuar Esquerra Republicana de Catalunya? Doncs, home, fa l'efecte de que la pressió que es podrà fer és explicar i que hi hagi un pronunciament clar i nítid per part del govern de Catalunya, com ho han fet d'altres. Si hi ha una resolució del Parlament de Catalunya, el govern l'ha de complir. Això és la llei i estic convençut de que ningú es pot imaginar una cosa al contrari. L'hi he traslladat, l'hi vaig traslladar ahir i dimecres a la sessió parlamentària li faré la pregunta perquè quedi constància per tothom del nostre nivell d'exigència i de compliment del que va decidir el Parlament de Catalunya. L'Ajuntament d'Escó l'últim et diu que sí, què faran? No, escolti, l'Ajuntament d'Escó té tota la legitimitat per decidir el que ha de decidir. Però a mi em fa l'efecte que no estem parlant només d'Escó. Estem parlant de Catalunya, estem parlant d'una comarca, estem parlant d'una vegueria, estem parlant d'un territori i que tots hem de poder decidir, no és només una qüestió municipal. Tots sabem que la transcendència d'un cementiri nuclear d'aquestes característiques va molt més enllà d'un municipi. Molt bé. Sí, però molt ràpid, eh? Sí, només... Esta és una qüestió no solo d'Escó, ni del municipi d'Escó, ni la Ribera d'Ebre, ni les Terres de l'Ebre. És una qüestió de Catalunya. I Catalunya ja ha soportat durant mucho tiempo el peso nuclear, el desgaste nuclear, y creemos sinceramente de que esta vez no toca. Hay una resolución del Parlamento de Cataluña y vamos a exigir que se cumpla por parte del Gobierno de Cataluña que impida el desarrollo de este cementerio nuclear en Cataluña. Vamos a hacer la petición a Montellas. Sí, sí, vale. Haremos el miércoles de la sesión parlamentaria, preguntaremos al presidente de la Generalitat cómo piensa cumplir la resolución del Parlamento de Cataluña. Voleu que ens reorganitzem una mica, potser, és que si no és un xou. Perdona, ja. Iniciativa, el que diem fermament és que aquesta és una decisió del país, no només d'Escó. Que diem clara i obertament que no pot ser. No pot ser que el territori amb més nuclears de tot l'Estat el que faci és tenir tots els residus nuclears. Que no es pot decidir on van els residus sense saber fins quan es generen residus. I per tant el que diem clara i obertament és que tot el país, el conjunt de les institucions i per descomptat també el govern de la Generalitat ha de fer tot per evitar que el cementiri nuclear vingui a Catalunya, vingui a les Terres de l'Ebre i vingui a la Ribera. Les nuclears no és el futur, i encara menys tots els residus nuclears d'Espanya. I és per això que el que farem és, i així hem traslladat al govern i al seu president, fer tot el possible per evitar-ho. La responsabilitat del govern està en evitar que aquest cementiri nuclear vingui a Catalunya. Iniciativa li va traslladar fa mesos, li va traslladar abans de la traslladar a Catalunya diu que no, que no pot ser que una altra banda nosaltres serem els aquest disbarat, que és que el territori més nuclear d'Espanya acabi tenint tots els residus nuclears d'Espanya. És el que esperem des del Parlament de Catalunya, que es manifesti clarament contra aquest sentit nuclear. Estem valent de Castilla-La Mancha, clarament. En aquest govern formem part forces polítiques que ens oposem radicalment al cementiri nuclear de Catalunya. I a més, el Parlament s'ha pronunciat en contra. Les institucions catalanes han de respectar la voluntat del Parlament, la voluntat de set consells comarcals, la voluntat de la immensa majoria dels municipis de la circunscripció de Tarragona i per tant el que esperem és que estiguin a l'alçada. Gràcies. És una qüestió de que Catalunya ha de dir prou
no només prou a les nuclears, ja han suportat durant molts anys les terres, també especialment, però tot Catalunya aquest pes, i ara hem de dir que no se n'entén. I el que hem de fer és exigir-li al president i al govern de Catalunya que compleixi el que va dir el Parlament de Catalunya, que va dir no al cementiri nuclear. Podem respectar una decisió local, però ningú es pot emparar amb l'autonomia local, com està fent el PSC, per deixar fer l'alcalde de l'Ajuntament d'Escó. Com està fent Convergència, que ara diu que s'expulsarà. Aquí tinc la sensació que PSC i Convergència i Unió s'estan intercanviant els papers. Així, quan hi havia el trasbassament de l'Ebre, Convergència feia de policia dolent i el PSC jugava l'ambigüetat. Ara s'han girat els papers. Però tenim l'obligació, com a Esquerra Republicana, d'exigir-li al president i al govern de Catalunya que hi posi tots els impediments perquè aquest cementiri no vingui a Escó. D'acord? I acabar el que es demana és que sigui que no la nuclear, sí a la natura, no la...